Bé, bon dia. Avui volem contar que comença l'època de Carnaval. Estem aquí per presentar el programa de la Rueta i també de la Rua. Arriba el Carnaval. Palma està preparada per aquesta festa de disfresses, d'aparences, de bauxa. I enguany estem contents perquè duiem un parell d'anys sense poder celebrar-ho en plenitud, tota la programació. Enguany, aquestes dues setmanes de Carnaval, aquestes dues setmanes de festa, comencen aquest diumenge, dia 12, amb la Rueta. La Rueta començarà aquest diumenge, dia 12, començarà a les 11 del matí fins a les 2 del migdia. Tornem a recuperar els espais habituals de la Rueta, que són des de Plaça Major, baixant cap a Rambles, per tot el carrer de davant el Teatre Principal, després carrer Unió, i arribant també a Plaça Joan Carles I, Plaça Mercat, Avinguda Jaume III i el Passeig d'Esborn. És un recorregut que inclou 31 activitats. Són activitats diverses, de molt d'èxit. Hi ha espais per als més petits, espais que són uns racons infantils, per això ja cap a menys de 3 anys, però també tenim Maria Bimbolles, tenim animació, tenim diferents activitats com podrien ser rocòdrom, tenim circ. Circ sempre és un èxit de participació, tot el Passeig d'Esborn estarà ple de tallers de circ i activitat de circ. També tenim diferents personatges animats, diferents tallers, els tallers de pintacares i de màscares i globus sempre també tenen molt d'èxit, hi ha molta gent. Tenim el bus de CMT i diferents animacions i musicals, com també pallassos, contacontes. Això són les 31 activitats que hi haurà de 11 a 2 en aquests carrers del centre. També, òbviament, comptarem amb els cac grossos i els gegants, que sempre són ambaixadors de tota festa popular de Palma. I després d'aquest diumenge dia 12 continuaríem amb dia de 9, diumenge dia de 9, que tindrien la Rua, aquesta desfilada de disfresses amb carrosses i comparses que s'inicia a les 5 des de les Rambles, passa per tot el recorregut de Rambles fins girar per carrer Unió i arribar a Jaume III, on a plaça del rei Joan Carles I hi haurà animació, hi haurà un escenari i també, diguéssim, se donaran els premis d'aquest concurs de Rua de tothom que s'hi vulgui presentar. El jurat, com sempre, es tirà a plaça Mercat i mentre les carrosses i comparses desfilen aniran puntuant perquè després se pugui repartir aquests guanyadors. Les categories són 4 premis de carrosses i altres 4 premis de comparses. Són carrosses i comparses més elaborades, carrossa o comparsa més reivindicativa, carrossa o comparsa més original i carrossa o comparsa més engrescadora. Són categories que venen a definir el caràcter tan satíric com irònic com de bauxa que té el Carnaval. I la quantia econòmica per carrosses seran de 450 euros i per comparses de 200 euros. Recordar que les inscripcions per participar a la Rua estan obertes fins dia 16 de febrer. I això és la programació d'aquestes dues setmanes de Carnaval, de Rua i Rueta.